Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Música de xaranga. I un ambient molt festiu al voltant del plat mariner més típic de la Cala. L'Ametlla de Mar va celebrar així la Diada de l'Arrossejat, una de les cites gastronòmiques per excel·lència que se celebra des de fa 37 anys. Una quarantena de participants van posar els millors ingredients a la cassola per aconseguir les primeres posicions d'aquest concurs. Un d'ells és Arnau Vilanova, qui va concursar amb el seu pare i el seu iaio. Ha concursat amb un iaio sempre i ara a mon pare se li va unir quan va ser jove i ara jo. Ja estem els tres, mentre poguéssim, estarem els tres sempre al caldero. Un jurat és l'encarregat de puntuar els millors arrossejats. Un dels membres, Dani Ametlla, valora l'autenticitat d'aquest plat mariner. Gairebé posaria l'accent amb la simplesa, no? Amb la senzillesa. No? Al final, un bon caldo de peix i productes d'aquí de la nostra terra són les claus. Menos es más, no? Menys és més. I jo el que sobretot valoraré o vull tindre en compte és això, la senzillesa i l'autenticitat d'un plat mariner. Des del consistori destaquen l'èxit d'aquesta diada any rere any. Per l'alcaldessa Eva del Amo i la regidora de turisme Maria José Castellano, la cita permet reunir a la població en una jornada festiva al voltant de la gastronomia, la tradició i la música. Són molts anys i moltíssima gent que participa. Són vora 40 calderos. I bé, hi ha colles d'amics que participen cada any, famílies, el que comentava la Maria José, famílies que potser ho feien els pares i fan ara els fills. Bueno, hi ha moltíssima gent que col·labora. Això és una tradició que passa de pares a fills i bueno, s'ajunten colles, ja ho veieu, hi ha molta animació. També d'aquí un rato vindrà la xaranga, els nanos infantils. Bueno, intentem que participi el major nombre de gent possible i tota la família. La diada ha coincidit amb les jornades del peix de llotja i l'arrossejat. Restaurants del municipi han preparat menús especials al llarg de dues setmanes.